Des que va néixer a l'octubre de 2020, Sampleòpolis s'ha consolidat com un podcast on aprofundisc en diverses temàtiques al voltant de la música electrònica. La seva periodicitat mensual m'ha permès endinsar-me en qüestions diverses com l'escena oriental, el French Touch, el paper de les dones en la música electrònica, la barreja amb les músiques tradicionals, la ruta, la cultura remix o l'electrònica preciosista, per citar-ne alguns. Aquesta profunditat feia al mateix temps que no prestar atenció a les coses que mentrestant estaven succeint. Però això va canviar. En breu posaré en marxa Píndoles, l'espai d'actualitat de Sampleòpolis, en el que vull contar-vos totes les novetats, edició de discos, publicació de llibres i de revistes, celebració de festivals, obertura de clubs i en general tot allò que es moga a través de la conversa amb els seus protagonistes. Ho faré en un format distint, amb una duració entre 20 i 30 minuts i sense periodicitat fixa. I crec que això farà de Sampleòpolis un podcast molt més versàtil, inclusiu, integrador, enriquidor i amb voluntat de servir d'altaveu d'aquelles iniciatives interessants que es generen al nostre voltant. Tot en clau valenciana, per descomptat, perquè Sampleòpolis és un podcast per a ments i oïdes inquietes i això no és un simple eslògan. Estigueu atentes a l'arribada de Píndoles, l'espai d'actualitat de Sampleòpolis, pròximament disponible a les plataformes de podcast habituals.